La mostra del vídeo a l'Illa i Gastronomia ha tornat un any més carregada del millor vi i de plats per llepar-se'n els dits. 7 cellers, 3 vinyaters i una vintena de restaurants han ofert als alallencs i visitants un llarg repertori de sabors. Tot i que la pluja ha aigualit algunes de les jornades, la major part dels professionals que ha ofert els seus productes ha quedat satisfet de la mostra gastronòmica. Ahir una mica fluixet perquè va ploure a les 10, però avui molt i sobretot tapes i vi, que també fem a la Magrana, doncs també ha anat molt bé. Ahir va ser un dia perquè ens va ploure una miqueta va afluixar, però crec que si el temps ens acompanya i tot va, jo crec que d'aquí poc, molt bé, d'aquí poc això s'anirà omplint, cada vegada més anirà agafant ganes, perquè la festa de la Brema jo crec que cada any rere any va agafant força i crec que serà espectacular com l'any passat i com els últims anys. Entre els participants hi ha qui ha aprofitat la jornada visitant el poble i descobrint els diferents cellers i ha acabat el dia a la mostra. El que tenen clar és que han gaudit amb les propostes tant de beure com de menjar. Un arròs amb llamàntol, uns calamars a la romana amb bunyols de bacallà, una fideuà de sípia, ensaladilla russa amb crostons ibèrics i després costella de porc a baixa temperatura amb salsa barbacoa. Està força bé perquè et permet conèixer primer totes les caves d'aquí de l'Ella, gastar una mica els vins sense haver de comprar una ampolla sencera i tindre una mica de criteri a l'hora de comprar. És el segon any que venim. Aquest any hem fet una visita a les caves aquestes del Reventós, molt bé, i és el primer any que estem a la nit, perquè l'any passat no vam estar a la nit. I molt bé, m'ha sorprès. Bé, perfecte, per ara, ben completa. Ja portem tot el matí aquí, ja des del matí, aquí, amb les cates i amb tot. La mostra cada any reuneix més persones que aposten per gaudir del producte de proximitat i qualitat de l'Illa, en una fira, la Verema, que és el principal esdeveniment del poble i un punt de trobada de la cultura vitivinícola.